El primer tema que tenim sobre la taula, Xavier, és aquesta emissió de bons que farà la Generalitat, uns bons que són de 1.000 euros i que, si els poses durant un any, et donaran un interès del 4,75%. La Generalitat espera, amb això, aconseguir entre 1.000 i 2.000 milions d'euros. Suposo que per poder anar una mica més tranquil per la vida. Per què ho fa, això, la Generalitat? I no sé si apel·lant una mica al sentit patriòtic dels ciutadans. Clar, té un component també d'aquest. Això se'n diu tensions de tresoreria. Sí, sí. Us heu fixat que hi ha molta gent vestida de lila al públic? És per solidaritat amb tu, o què vols dir? Mira. Heu vingut junts? 1, 2, 3, 4, 5 persones almenys, no? És que està de moda, Sí, allà darrere més. Està de moda aquest color, eh? Ah, sí? Està de moda? Sí. Estàs totalment al dia, Xavier. Qui l'ha posat de moda? El papa. Exacte, el papa també. El dia es diu el loro o no? És diferent? És diferent. Va, centrem-nos. Bons de la Generalitat. Els bons de la Generalitat. Hi ha dues preguntes. En la teva pregunta hi ha dos temes que són una mica separats. Un és per què la Generalitat demana prestat. Sí. I l'altre és per què demana prestat d'aquesta manera. Quan l'habitual és anar als bancs i demanar prestat o fer una emissió de bonos directament en el sector financer. La resposta a la primera pregunta és perquè, com gairebé tots els governs del món, i aquí ja n'hem parlat diverses vegades, el govern de la Generalitat té més despeses que no pas ingressos. Una part d'això els hi passa a tots els països del món. Quan hi ha crisi cauen els ingressos, quan hi ha crisi pugen les despeses i, per tant, es crea un desfase que es diu dèficit. Per altra banda, la Generalitat té un problema que no tenen altres governs del món, que és que els ingressos venen dictats de Madrid. I quan el senyor Zapatero diu us pago menys, nosaltres hem de callar i obeir. No podem fer res, no podem gairebé decidir res, perquè tot ens ve des d'allà. Es van signar una sèrie de tractes amb el govern de Madrid que en principi permetia un millor finançament, però després el govern de Madrid ha dit me'ls passo pel forro, no inverteixo el que havia promès, no inverteixo el que havia estatut. Ells també pateixen la crisi, a part de qüestions polítiques que puguin haver-hi, però també té problemes. Ells pateixen la crisi, pel que sigui, però llavors tenim un problema estructural de finançament de Catalunya, això ha sigut sempre. Semblava que aquesta darrera negociació del conseller Castells solucionava el problema per sempre. Ja veiem que això no és així i, per tant, s'hauran d'intentar altres maneres per solucionar un problema greu que té la Generalitat de Catalunya. Tan greu que ens porta a la segona pregunta, que és per què ho financien d'aquesta manera, quan lo normal és finançar-ho a través del sistema bancari i, sobretot, a través del sistema bancari internacional. O sigui, anar a demanar un crèdit. O a fer una emissió en el sector financer. Qui compra són gent que tenen fons d'inversió a nivell mundial. Senyors que tenen molts diners i diuen jo et deixo 1.000 milions o et deixo 500 o jo m'encarrego de buscar inversors a Abu Dhabi o no sé on i els poso i et dono 1.000 milions. I aquí el que fem és anem persona per persona o de 1.000 en 1.000 anem directament a la gent. I per què ho fem això? Doncs aquí és la resposta és tràgica. La resposta és que han intentat fer-ho de la primera manera i no han pogut. Ningú volia deixar diners a uns preus raonables a la Generalitat de Catalunya. I, per tant, la Generalitat de Catalunya s'ha trobat que gairebé no té més remei que intentar vendre directament al públic, apel·lant al patriotisme, per una banda, i per una altra, pagant més del compte. És a dir, si t'hi fixes, el que paga la Generalitat de Catalunya en el senyor que posi, o la senyora que posi 1.000 euros, serà més de lo normal, però és que a més hi ha la prima que cobrarà el banc intermediari, perquè això es farà a través d'un banc, el banc també et cobrarà, i del 4,75 que cobrarà la persona, més la comissió que cobrarà el banc, la Generalitat acabarà pagant 5,75 o 6%, que és un preu molt per sobre de lo normal. I això és tràgic perquè, d'entrada, ens demostra que els mercats no confien en la Generalitat, tenim un problema greu, derivat del primer problema, no ens presten diners al món, per tant no confien que nosaltres siguem capaços de tornar-ho, i això és greu perquè ens porta a haver de pagar molt més del compte. I al final del dia, d'aquí un any, aquests diners vindran del post.
Per tant, tot el que tu paguis de més d'interessos no podràs fer servir o bé a les escoles, o bé als hospitals, o bé a altres llocs. Per tant, en principi, no és una molt bona notícia que passi això. Però, en canvi, els governs... Ara veurem què ofereixen els bancs, però els governs de Jordi Pujol ja ho havien fet, això, també. Jo no estic dient que això sigui... Jo no vull ficar-me en política, ni que això sigui de Convergència, ni del PSC, ni de... Sí, el que vull dir és que la credibilitat internacional de la Generalitat a l'hora d'anar a buscar diners ara pot ser dolenta, però també ho havia sigut fa uns anys. Sí, això es va recuperant, no?, a mesura que els cicles econòmics van fent. Està molt bé la història de Catalunya, que hi ha altres moments que hagin passat coses d'aquestes, però en aquests moments la credibilitat del govern de la Generalitat està qüestionada pels mercats perquè no ens presten diners i ens obliguen a fer aquestes coses. Que aquestes coses la fan no només el govern de la Generalitat del Jordi Pujol, ho fan molts altres països, però clar, comparar-se amb gent que tampoc li van les coses bé o que al principi de l'època Pujol les coses no anessin bé perquè no hi havia credibilitat, perquè era un govern nou, doncs que s'hagués de fer aquest tipus de coses, està molt bé, però això no treu que ara mateix la cosa, això no sigui una... El que passa que en el moment en què el cicle econòmic repunti, segurament tornarem a recuperar aquesta credibilitat que ara hem perdut, no? Depèn de com es facin les coses i depèn de si s'arregla aquest problema, que, insisteixo, tot això ve del fet que no s'ha arreglat el problema del finançament. El mateix problema que té ara el conseller Castells el tenia abans el conseller d'Economia, que em sembla que era l'Artur Mas, i abans el tenia el conseller d'Economia, que van... Macià Alavedra. Tots aquests, tots l'han tingut. Per què? Perquè, diguem, mentre estiguem en aquest sistema que es diu, diguem, Espanya, amb una ley de financiación de les comunitats autònomes, la LOFCA, doncs, ley orgànica de la financiació de les comunitats autònomes, doncs això ens treu tot marge de maniobra i estem subjectes a aquest tipus de problemes. Insisteixo, a més de tot això, estem en una crisi. Tots els països del món s'estan endeutant i tots els països del món, d'alguna manera, encara que tinguin autonomia fiscal, encara que siguin un estat propi, també han vist com els seus ingressos baixaven. Per tant, el finançament sol tampoc ho arreglaria. El que s'ha d'arreglar és que, diguem, tinguem els mecanismes nosaltres mateixos per sortir de la crisi ràpidament i, per tant, que el nostre govern no pateixi de la manera que està patint. Si ens centrem en els bons en concret, anem a saber si és una bona inversió. Molta gent es deu estar preguntant des de casa si posa 1.000 euros o no en aquesta emissió. El primer que hem fet és comparar-ho amb altres ofertes. El millor que donen els bancs, diguem-ne. Caixa Catalunya dona un 4,75%, que seria el mateix que donarien els bons de la Generalitat. Perdona, Catalunya Caixa. Dona un 4,75%, un dipòsit que es diu Champions, curiosament, des de 1.000 euros. Però per fer-ho cal una domiciliació bancària. Activo Bank dona el 4,50%, és la plataforma online del Banc Sabadell, però a partir d'un ingrés de 3.000 euros. I Caja Navarra dona un 4,17%, però a partir d'un ingrés de 5.000 euros. I el Banc Santander, que és el que va desencadenar l'última guerra de captació de passiu dels bancs, dona un 4%, un tipus del 4%, però amb un ingrés molt per sobre dels 1.000 euros. Per tant, podríem pensar que, de cara als ciutadans, sí que és una bona inversió comprar bons de la Generalitat? Sí, pel ciutadà que vol invertir, el ciutadà que vol dipositar calés, doncs és una bona inversió. Com veieu, té menys restriccions, o el plaç és més petit, o t'imposen una quantitat mínima més petita, i el tipus d'interès és clarament superior. Per tant, des d'aquell punt de vista, el del ciutadà com a inversor és una grandíssima notícia. Jo recomano a tothom que ho faci perquè la Generalitat... Si tenim 1.000 euros, cap allà. La Generalitat no farà fallida en el proper any, per tant, jo crec que està totalment garantit que els diners tornaran. Per tant, és una bona inversió, sempre i quan, clar, no necessitis els diners en un any. Perquè això no és que tu poses diners i d'aquí 6 mesos, si els necessites, els podràs treure. No els podràs treure fins d'aquí un any. I, per tant, en aquest sentit, tothom que no necessiti 1.000 euros durant un any és una grandíssima inversió. Com a inversor, el ciutadà surt beneficiat. El que passa que el ciutadà no només és inversor, recorda, és també contribuent. I com a contribuent, diguem, seran els altres, els ciutadans que paguen impostos, els que acabaran pagant aquests tipus d'interès superiors. Aquests tipus d'interès superiors no venen del cel, venen que els diners de l'any que ve
La Generalitat els té gràcies als impostos. Exacte. Vols dir que aquests, si posem 1.000 euros, que serien 47 euros al cap d'un any, no?, el benefici. 47 i mig. 47 i mig. Doncs d'aquests 47 i mig hem de restar el que hagin posat amb impostos perquè haurà servit per pagar una mica nosaltres mateixos. Exactament. Al final del dia el que paguem som nosaltres mateixos. Hi ha una cosa que també hi ha uns altres ciutadans que també hem de tenir en compte, que també s'hi veuen implicats i tampoc de manera massa positiva. I és que molta d'aquesta gent que comprarà aquests bons de 1.000 euros, aquests diners els haguessin invertit en altres llocs. Potser haguessin comprat accions, potser haguessin posat els diners al banc i el banc els hagués deixat a una empresa petita o mitjana, però clar, a l'emportar-se al govern tots aquests diners no aniran a parar a les empreses productives. I, per tant, moltes empreses que ara mateix tenen dificultats de finançament tindran més dificultats de finançament, perquè la Generalitat s'emportarà tot d'estalvis que, en circumstàncies normals, haguessin col·locat en els mercats internacionals, per tant, haguessin sigut diners que venen de la Xina o que venen dels fons d'inversió dels països productors de petroli, que són la gent que té molts diners de veritat, i no els hagués tret de la petita i mitjana empresa catalana, i aquest és un altre tipus de gent que li sortirà perjudicada per aquest tipus de... No hi ha cap solució que sigui perfecta, però és una mesura en aquest moment necessària, perquè si no també ens quedaríem sense els serveis que ofereix la Generalitat, no? Exactament, la Generalitat ho fa perquè arriba un moment que no pot pagar els salaris dels mestres d'escola, dels hospitals, perquè els ingressos que rep de l'estat espanyol s'han vist reduïts, les despeses han quedat igual o han augmentat i això genera un dèficit. Un dèficit vol dir que o si tu gastes més del que tens, o bé algú et deixa prestat o no pots gastar. I en aquest moment estem en la situació que no es pot gastar, no es poden pagar els salaris i és per això que es necessita anar als mercats de crèdit perquè et deixin diners a canvi que tu els tornis l'any que ve. El problema és que els has de tornar. Molt bé, doncs ja està. Teniu clares, suposo, el concepte de què és el que suposen aquests bons de la Generalitat. Volem canviar de tema i ara parlar del Nobel d'Economia, que, per cert, tu has sonat algunes vegades com a hipotètic candidat a Nobel d'Economia i no sé com funciona això. Sí, sempre sona, però no entra la gent del jurat. Sempre sona. La gent del jurat no hi opina. Però acostumen a guanyar-lo gent que dona classes als Estats Units. Per tant, ja tindries alguna cosa guanyada amb això. Sí, passa que són molts els que donem classes als Estats Units. També és veritat. Sí, a veure, el Premi Nobel d'aquest any ha estat donat a persones que s'han interessat, es van interessar als anys 70 i 80 sobre un dels greus problemes que pateix ara l'economia mundial, que és l'atur. Recordem, perdona, que són els senyors Peter Diamond, que dona classes al Massachusetts Institute of Technology, Dale Mortensen i Christopher Pissarides. Ho dic per si la gent t'interessa saber qui són. Són aquests tres senyors que tenim a la fotografia. El de l'esquerra és el Diamond, el del mig és el Pissarides i el de la dreta és el Mortensen. El Pissarides és, encara que diguis als Estats Units, aquest és d'una classe de Londres. A la London School of Economics. I l'altre sí, l'altre és a Chicago. I ells han fet una teoria per intentar explicar per què passa que hi ha una oferta de treball i una demanda de treball i no quadren. I no quadren, perquè, clar, a la vida real, les ofertes i les demandes, i això ho veiem no només en el mercat de treball, sinó, per exemple, en el mercat de pisos. No és anar a la botiga i dius, posi'm una taronja. I veus la taronja, la veus, l'agafes i, pum, de seguida l'oferta i la demanda s'ajunten en el supermercat. Hi ha productes complicats, com són els pisos, en el qual tu has de buscar. Tothom que ha comprat un pis ha tirat dies i dies i dies mirant pisos i la gent que intenta vendre un pis es tira dies i dies i dies rebent a gent que ve a veure el teu pis i això és un procés en el qual s'ha de trobar les persones que coincideixin perfectament, no? El tio que li agrada aquest pis i el pis que li agrada al tio, no? En el cas del treballador, l'empresari que vol contractar un treballador i el treballador que vol aquella feina. Doncs això són processos que es diuen en economia processos de recerca. Per comprar una cosa has de fer una recerca. Has de mirar tot de feina, ofertes de feina, aviam quina és la que t'agrada. Unes t'ofereixen un salari molt baix, no m'agrada. Unes t'ofereixen unes condicions que no t'agraden perquè no hi ha vacances o hi ha poques vacances. Una altra és una feina que, ostres, no vull fer de caixer, m'agrada més treballar en un supermercat, de repartidor. I llavors, clar, tu vas buscant fins que trobes la feina perfecta per tu. Clar, a vegades dius, ostres, se m'estan acabant els calés, i hosti, no, ets de viure i no tinc feina, i clar, ja no puc seguir buscant. I en el moment que tu dius ja no puc seguir buscant, llavors agafes el primer que surt.
Aquí és on apareix la conseqüència més important de la teoria d'aquesta gent, que és la teoria que la gent per trobar treball ha de buscar i la busca és costosa, que és que quan tu a la gent li dones subsidis d'atur, clar, el cost de seguir buscant és molt baix.